Hola, bona vesprada a totes i tots. Estem ací amb Carles Mulet, senador de Compromís, i anem a prendre un cafenet amb ell i parlar de temes molt interessants. Hola, Carles. Hola, bona vesprada. Pues gràcies per vindre ací al Càcer i preocupar-te per les necessitats del nostre poble. Bueno, gràcies a vosaltres per convidar-me, no? Que sempre que se recorda d'un senador sempre costa un poquet més, no? Però està encantadíssim d'estar així. Tu eres molt conegut, que parles hasta leonès i tot. Pa bé, pa mal, no? Pues molt bé, pues mira, te conte. Una de les necessitats que tenim en el nostre poble és el transport públic. Som un poble que estem prop de la capital, estem aproximadament a 12 quilòmetres i l'únic que tenim és un bus que passa en una freqüència que no arriba a les necessitats dels veïns, de les veïnes, dels treballadors, dels estudiants que van a València o als pobles del costat. I mira que tenim al Càcer, tenim a Silla i a Picassent al costat, que Silla té tren i Picassent té metro, però nosaltres no tenim res. Què podem fer, Carles? No, a més, soc conscient, perquè per a vindre ha tingut que vindre en cotxe, i és una barbaritat. Jo vinc de Castelló, i per a moure'm per aquest país, ara que estem en campanya, ja ni t'ho planteges anar en transport públic perquè o arribaràs tard, o no tens combinació per a tornar, o el cas del Càcer és que ja directament ni poix, no? Ni arribes. És una barbaritat, no? Perquè quina població sou? Sou prou gent ja, no? Sí, 10.000 habitants. 10.000 habitants. Passem de 10.000. I les vies, venim ara del poble del costat i les vies estan propet, o sigui que no estem parlant de cap barbaritat, no? O sigui que és voluntat política. Jo entenc que és un problema que hem tingut sempre de que la mobilitat l'han vista com algo que no era important, no? I estem parlant de qualitat de vida. Estem parlant, clar, així, imagina que una persona quan fa 18 anys, sí o sí, el primer que farà és tindre que comprar-se un cotxe, no? Perquè no podrà moure's. Clar, això en un lloc tan proper de la capital és una barbaritat, no? I clar, què podem fer, no? Nosaltres som molt exigents en quant a... Veiem que per part del Ministeri i per part del Govern mai han tingut en compte aquests problemes de mobilitat, no? I una de les reivindicacions que portem és poder assumir la competència de Rodalies, en tot el que això suposa, no? No únicament el poder posar més trens allà on no n'hi ha, podem parlar del metro, podem parlar d'una combinació de transport de microbusos, el que vulguin, busos llançadera que te connecten en estacions, però que facin una xarxa de transport públic que és que ara és molt precària, la que ja és precària. És precària, perquè tenim un bus que va cap a Silla, però que passa cada mitja hora, entre setmana, perquè els dies de dissabte i diumenge, cap de setmana, passa soles 2 vegades al dia, de matí i de vesprada, i això és molt insuficient. Doncs clar, si tens que agarrar el cotxe per anar a l'estació de Silla, per un poquet més te'n va a València en cotxe ja, no? Això és un problema per al Càcer, un problema per a València, i és un problema global, no? Perquè és una despesa molt alta, no? I esteu pagant els mateixos impostos que pagarà una persona de Silla. Per què no teniu aquest servei? Perquè han tingut una visió molt caòtica, no? Si hi ha diners per a fer línies d'AVE d'estes que valen 25 milions d'euros... Que passa per al Càcer. Passa per al Càcer, sí. I sabeu la destrossa que suposa això, no? I el cost econòmic que suposa això. Per això sí que hi ha diners, però perquè la gent del poble pugui usar el transport públic, no hi ha. Són diners vostres. I és aquesta reivindicació que han tingut sempre, no? Que tenen que tenir una altra visió, de lo xicotet també, dels problemes diaris de la gent. Està molt guai dir, no? Tenim un AVE que ens porta a Madrid, però qui el gasta l'AVE? No passa. 4, no? I per a 10.000 persones no hi ha un servei de transport. Jo crec que és falta de voluntat política, no? I que des dels despatxos de Madrid al Càcer no és res. Ara, si es pogueren gestionar des del nostre govern, posar damunt del mapa les necessitats de la població, crec que se podria solucionar, no? Òbviament no és una promesa que el mes que ve ho tindrem, no, però començar ja a treballar en aquest sentit, no? I buscar alternatives i coses transitòries, i de moment és una vergonya que no tingueu cap tipus de connexió. No, ho diuen molts anys aixina i ho hem reivindicat i no hem tret res. I segurament no sou l'unipoli tampoc, estareu en aquesta situació, que esteu en l'àrea metropolitana, i hi haurà més pobles que estareu igual. Són pocs, la veritat és que la gran majoria sí que o té metro o té estació de tren. Som dels poquets que no té cap. Motiu de més per intentar buscar una solució, no? Promeses n'hauran fet moltes, no? Imagina, estos o ni això? Ni això. Ni això, sí que importeu poc. És que és barat. Això tenim que revertir. Això tenim que posar-lo a l'agenda. Doncs per això t'he cridat, per que Compromís i tu des del Senat reivindiques més transport públic per al Càcer. Sí, no, a més, prenc nota perquè m'ha paregut escandalós, no? Perquè no és
en tot el respecte als pobles xicotets, no és un poble xicotet, sí, moltíssima gent. I veus, és que és algo vital, no? Sí. Per a tot. Exacte. I seguint en el tema de mobilitat, ara en mobilitat sostenible, sí que tenim uns poquets carrils bici, però, per exemple, podem arribar caminant a Picassent, però a Silla, si no és en cotxe, no podem arribar. És a dir, no n'hi ha cap via verda, no n'hi ha cap carril bici, ni cap carril peatonal, exclusivament n'hi ha una carretera. És a dir, n'hi ha un projecte que diuen que se va fer ara una connexió, però ahí s'ha quedat. Esperem que més avant això se complisca i tinguen un carril bici per a poder accedir al tren, per exemple, o simplement accedir a Silla qui vulgui anar a treballar o visitar Silla. I que tampoc no són unes infraestructures que digues té molt de cost, simplement és ampliar una vorera i donar-li seguretat, que és posar-se, no? I més, ho veus, no? En aquesta orografia, tot planet, com és aquesta comarca, dius, és que és ideal per a poder desplaçar-te en pobles que estan molt juntets uns d'un altres. No és, estan unes dimensions, dius, això és inviable, no? La gent no ho gastaria, segurament. El clima que tenim, l'orografia, la massa social que hi ha per a... És això, la falta de voluntat que han tingut qui ens ha estat governant fins ara, no? I com que aquestes coses no importaven, això sí que importa, no? I més ara, en el tema del canvi climàtic, que hem de deixar d'un costat la utilització del cotxe i agafar més el transport públic i altres transports que no siguin contaminants, com la bicicleta o patinet. Salut, és economia, és tot, no? Jo crec que té la dimensió adequada, no?, per a poder fer una connexió en carrils bici. Per què no s'ha fet? Perquè no ha volgut, segurament. Exacte. Esperem que Compromís pugui aconseguir aquesta reivindicació. Molta feina, però per això estem en política, no?, també, per a fer aquestes coses. I tant. Doncs passem a un altre tema, també important, per a ajudar a les famílies més necessitades, més vulnerables, que és la vivenda social. Hem vist ara que s'ha aprovat la nova llei d'habitatge. Quines novetats n'hi ha en aquesta llei? És una llei que encara estem en debat en ella en el Senat, encara la setmana que ve va a debat a ple, i és una llei que se queda també a mig camí, no? És una llei que sí que te dona més garanties en quant al lloguer, en quant a la voluntat que pareix que tingui el govern en prendre mesures. Han sigut conscients que hi ha un problema social greu, però veiem que és molt insuficient. I per això nosaltres hem presentat esmenes, no? Hem presentat diverses esmenes. Coses bàsiques, no pot tenir el mateix pes una ocupació d'una vivenda, d'una persona que li fa falta aquesta vivenda per a sobreviure en aquest lloguer, no? Hi ha gent, sabem casos segurs, de gent que està llogant una segona vivenda perquè per la seva economia és supervivència, no?, pura i dura. Hi ha gent que està ocupant cases que són de la Sareb, dels fons voltors. Així en el Càcer també tenim. De gent que no pots tractar igual aquestes persones, no són uns delinqüents tampoc, no? Hi ha persones que estan en xiquets i les persones tens que donar-los també una alternativa, no és únicament desnonar-los, no?, i tirar-los al carrer, tens que donar-los una alternativa. El govern ha anunciat ara un paquet de mesures, no?, d'aquestes que són molt, bueno, en general molt boniques, però rasquen un poquet, dius, això? Una de les grans mesures és voler destinar les 50.000 vivendes de la Sareb, que si a la casa tenim unes quantes, entre vivendes solars i més immobles, no?, com a vivenda social. El titular és molt bonic, però quan rasques un poquet veus que el que diu el govern és que aquestes vivendes, que moltes són de gent que han tirat al carrer, no?, que no poden pagar les hipoteques, d'aquests bancs que vam rescatar en diners públics, recordem, van pagar 65.000 milions d'euros als bancs i no n'han tornat ni una dècima part, i ningú us ho demana. Ara el que diu el govern és que el que tenim que fer són les comunitats autònomes comprar aquestes vivendes al banc. Escolta, si hi ha un deute pendent, saldem el deute, no? Què me deu, 60 milions d'euros? 60.000 milions? 10? Ho compensem en aquestes vivendes. Jo sí que ho donaré a les comunitats, però clar, és molt bonic dir no, ho traiem al mercat, però que siguin les comunitats autònomes que se facin càrrec de comprar les vivendes i de restaurar-les i de posar-les en circulació. Una comunitat com la nostra, infrafinançada, doncs veiem que tindrà molts problemes, no? I coses molt marcianes, com que el govern comprarà al Ministeri de Defensa terrenys per a poder fer vivendes. I bueno, el Ministeri de Defensa no és part de l'estructura de l'Estat. I aquests terrenys no han sigut públics sempre i s'han pagat per la ciutadania. Per què tenen que tornar-los a pagar?
al Ministeri i què farà? No? Són d'aquestes mesures que dius, el titular queda molt bé, però després quan rasques un poquet i pensem que cal ser molt més valents en aquest tema. No? Nosaltres sí que hem mirat un poc què està fent altres països, què està fent Països Baixos o Canadà, que no són repúbliques socialistes soviètiques, són països en governs democràtics, i inclús conservadors, no? en molts respectes. I tenen mesures valentes, com per exemple, qui compra una vivenda per a especular, per a vendre-la després immediatament, un impost per a gran, no? Mentre no sigui una cosa justificada, un impost gran per a evitar aquesta pràctica, perquè això el que fa és rebentar el mercat, no? Els pisos turístics, així no hi ha problema, però a València sí que hi ha un problema, no? Un estudiant d'Alcàsser, si volgués estar vivint en València per estar con el transport públic, i bueno, tu vas en un cotxe, vaig a viure a València, cada vegada serà més difícil perquè els lloguers estan impossibles perquè està el problema dels pisos turístics, no? Altres problemes com és la compra de vivendes en un estat per part de capital estranger. Això també és un fenomen que també té rebenta al mercat. Li han dit també que això se prohibisca mentre no estigui controlat el tema. I tampoc no volen. O sigui, que és una llei que veiem que és molt insuficient, no? Que està bé, que és un pas endavant, que dona més garanties, però que se queda molt curta. No? I al final passa la pilota sempre a ajuntaments i a comunitats autònomes. Però si no n'hi ha finançament, és un altre tema important. És el tema de tot, perquè que estem reivindicant des de fa molts anys. El tema de transport, el tema de la vivenda. I altres serveis públics, com l'educació, la és sempre el mateix, no? Paguem molts impostos, o els que toquen, pagar impostos, però després veiem que no tenim la capacitat de gestionar-los. I tenim competències. En vivenda tenim competències, la comunitat autònoma. En transport la podem tindre i podem tindre més. En educació, en sanitat, en serveis socials. Però el problema és que estem pagant per a poder tindre aquests serveis, però aquests diners se queden en Madrid o se reparteixen d'una manera molt insolidària i sempre són els mateixos els que acabem pagant-lo. I ojalà poguem gestionar d'una altra manera les coses perquè podríem anunciar mesures en vivenda, en més educació, en sanitat sobretot, que és el gran problema que tenim. Després d'aquesta pandèmia encara estem veient com el sistema sanitari està molt malament i és evident. És un altre tema que Compromís està lluitant i està treballant per a que en aquesta nova legislatura treballem per a millorar el sector sanitari. Quines són les propostes que planteja Compromís? Ahir estem parlant del problema endèmic del finançament. Mentre no tinguem els nostres diners per a poder gestionar-los, no podem tenir una sanitat conforme ens mereixem. És un problema greu. Un cas concret que li van posar damunt la taula al president del govern farà 2 setmanes en el Senat i li va contestar. Tenim, a banda del finançament global, el problema que tenim, per exemple, tenim un deute de 800 milions d'euros, que és el que es deuen l'administració de l'Estat per els desplaçats sanitaris. La tenim que vestir d'estiu i la tenim que atendre la nostra sanitat, que és normal. Som una comunitat turística, però això es té que pagar i es té que compensar. I vam fer el càlcul, dic, si vostès paguen el que es deuen, i són 800 milions d'euros, així podrien contratar 2.000 infermers i podríem descongestionar la sanitat, que és el principal problema que tenim, l'atenció primària, que tu vas a un centre de salut i tens que esperar-te molt. Sí, així en Alcàsser passa el mateix. En els centres de salut n'hi ha moltes queixes perquè... Llistes d'espera interminables, els metges... Perquè te donen cita, vas a agafar torn per a una consulta en el metge de capçalera i te pots donar una setmana o 2 setmanes. I clar, perquè no és urgent, si és urgent, doncs te tens que esperar. O si vas a urgències, doncs se col·lapsa també. I això és perquè fa falta personal, no? I dir, doncs, bueno... Disculpa, però és que és això, i si és algo greu, no vas ni al centre de salut, te'n vas directament a... Si l'hospital de referència és la FE, i se'n van directament a la FE, perquè si no n'hi ha metges o no te poden resoldre el problema. Que s'aturen la FE. S'aturen la FE perquè el problema d'Alcàsser serà en tots els pobles del voltant. I volem això, fa falta més personal. I també quan vas a un metge que t'atén a cap de 2 setmanes, també el pobre metge o metgessa està desbordadíssim, que no pot dedicar-te el temps perquè sap que té una llista d'espera brutal. I fa falta destinar recursos. És la principal, pensem que l'assignatura pendent que hem tingut, hem fet una revolució xicoteta gran a nivell d'educació, ho hem vist, s'han construït centres, no sé el cas concret d'Alcàsser. Sí, tenim un al costat que s'ha reformat i en Alcàsser tenim 2 centres educatius de primària que s'han reformat i un institut.
i s'han ampliat, s'han fet obres i s'han ampliat gràcies al pla edificant. Clar, això se nota que hem estat gestionant des de Compromís, no? Xarxes llibres, els menjadors, l'ampliació de l'edat... L'augment de professorat, les aules de docents, que també ha sigut... Que són avanços que s'han pogut produir. Revulsiu, que no volien, però, per exemple, el Partit Socialista d'ací d'Alcàsser no volia les aules de docents i al final Compromís, insistint que era una mesura important, doncs al final va anar endavant i s'ha aconseguit que n'hi hagi dos aules de docents, tant en aquest centre educatiu que tenim així darrere com en l'altre del Jaume I. Això és la mostra de que quan governem les coses, a pesar d'estar ofegats, se poden fer d'una altra manera i tenir la voluntat i la valentia de fer-les. En sanitat no ha pogut arribar encara perquè sabem que és una conselleria que no hem gestionat pràcticament gens. També la situació de la pandèmia, òbviament, ha sigut molt difícil el que estem vivint, però creiem que és la conselleria on tenim que posar, arromangar-nos i posar-ho perquè la gent més mancances veu i pensa que l'experiència del que hem fet a nivell de benestar social, la dependència, com ha corregut la llista, com hi ha gent atesa que abans mai havia estat, noves prestacions, a nivell educatiu han dit, a nivell d'economia, tampoc no conec el cas concret del Càcer, però hem vist com s'ha pegat una rentada de cara a nivell dels polígons industrials, de la vora, tota la tasca que ha fet, de gent que no tenia cap tipus d'eixida, s'hi ha buscat d'eixida. A nivell de medi ambient també ha sigut canvis importants, o agricultura, també el canvi de xip que han tingut en quant és... Crec que fa falta més inversions en el sector agrari, Fa falta molt més, però és que hi ha més sensibilitat que hi ha hagut mai, Tenim el problema que tenim i és greu, el problema econòmic, però veus que s'han pogut fer moltes coses, I això és la part positiva, Dic, tenim molta teoria, però també tenim pràctica i també hem demostrat que quan governem fem les coses d'altra manera. Clar, quan seràs l'alcaldessa també farem les coses d'una altra manera, segurament, i se veurà el canvi, Dius, és impossible, no és impossible, és posar-te i tenir voluntat de fer les coses d'una altra manera. Perquè les formes importen. Moltíssim. I molt. Moltíssim, les formes i sobretot això, el creure que pots fer les coses i no tindre obstacles mentals per a intentar aconseguir-ho, Moltes vegades el sentit comú, n'hi ha que aplicar-ho i ja està. Sempre diem, escoltar a la gent. El no ja el tens, Pues tu no te'l fiques, intenta-ho, I sobretot això, xafa al carrer, escolta la gent i intenta-ho, per almenys. No te quedes únicament en ser alcalde per a ser alcalde, no? No. Això no és un fi, ser alcalde. Ser alcalde és un instrument, l'alcaldessa en aquest cas, per a canviar la realitat de la gent i per a solucionar problemes. Per això estem. Estàs convençudíssima, no? Jo sí, i tant. Estic decidida a ser alcaldessa i treballar per als meus veïns i les meues veïnes i millorar Alcàsser, perquè el que volem és convertir Alcàsser en el poble que somiem. Doncs moltes gràcies per vindre, Carles. Molts ànims, que queden uns dies encara intensos, no? Sí. Això són 4 anys de treball intens, perquè no arrenques d'ara. Molta sort i espero això, que si algú encara no ho té clar, que espero que si ho arriba a tenir, que ho teniu clar, però molts ànims a tot l'equip i espero poder vindre a celebrar la investidura com a alcaldessa. Per compromís. Ànims. Moltes gràcies.